Sabadell ja compta amb un nou pla d'accessibilitat. Es tracta d'una eina que identifica els principals problemes de mobilitat que persones amb diverses discapacitats han d'afrontar en el seu dia a dia als carrers de la ciutat i proposa les solucions per pal·liar-los. Algunes són l'ampliació de les voreres, l'adaptació de passos de vianants per a persones cegues, la reserva de places d'aparcament especials o l'adequació de les parades del transport públic. El mobiliari urbà és una altra de les barreres que les persones amb discapacitat es troben i és un dels elements que el nou pla també tindrà en compte. Bàsicament es tracta doncs, de totes aquelles persones que tenen algun tipus de dificultat, sigui perquè són sordes, sigui perquè són cegues, sigui perquè tenen dificultats motrius, doncs, que es puguin desenvolupar igual que qualsevol altra persona a la ciutat. La revisió dels plans d'accessibilitat està regulada per llei des del 2014 i és per això que l'Ajuntament va demanar a la Diputació de Barcelona el recurs tècnic per actualitzar el pla de Sabadell. L'últim, de fet, era del 2008. La redacció del nou text ha comptat amb la col·laboració de diferents agents, entitats i col·lectius de persones amb discapacitat, un text que s'actualitzarà cada 5 anys.